La hipertensió pulmonar és l'increment anormal de la pressió de la sang que circula a través dels pulmons. És a dir, com que la sang que circula als pulmons és tota la sang de l'organisme, qualsevol increment de pressió doncs, tindrà una conseqüència i un impacte sobre aquesta sang de tot l'organisme. La hipertensió arterial pulmonar és una malaltia minoritària. Té una prevalença estimada a Espanya d'entre 15 i 20 casos per milió d'habitants i una incidència d'entre 3 i 5 casos nous per milió d'habitants i any. És freqüent que passi amb malalties respiratòries cròniques, també és freqüent que estigui present amb malalties cardíaques, la insuficiència cardíaca, o com a conseqüència d'embòlies pulmonars que no s'han resolt. Però hi ha un grup de malalties que és per patologia, per problemes intrínsecs que afecten a les artèries pròpies del pulmó i és el que coneixem com a hipertensió arterial pulmonar. Aquesta forma d'afectació de les artèries pulmonars pot donar-se d'una forma de causes desconegudes, és a dir, el que en diem una forma idiopàtica, però també hi ha formes o bé hereditàries que estan associades a alteracions genètiques o es presenten en el context d'altres malalties, com són les malalties autoimmunes, una d'elles és l'esclerodèrmia, també es pot donar en el context de cardiopaties congènites o infecció per l'HIV. Els principals símptomes de la hipertensió pulmonar són disnea, que és la sensació d'ofec a l'hora de fer esforços. Comença quan són esforços intensos, però amb el temps pot anar a ser ja esforços de poca intensitat. També es pot produir amb els esforços el que en diem fatiga, és a dir, la sensació de feblesa a les extremitats. I en aquests pacients també es pot donar el cas de síncope o presíncope, és la sensació de que vaig a perdre el món de vista si segueixo fent aquest esforç. I algunes vegades es produeix el síncope, és a dir, es perd el coneixement, sobretot fent esforços. També es pot produir augment inflor dels turmells per dipòsit d'aigua, que és edema, els turmells. El tractament de la hipertensió pulmonar són els vasodilatadors pulmonars. Existeixen tres principals vies d'administració. Dos d'elles, la via de l'endotelina i la via de l'òxid nítric, són fàrmacs d'administració oral. Malauradament, una altra via d'actuació és la via de la prostaciclina, on els fàrmacs no es poden administrar via oral i requereixen una administració parenteral. Això què vol dir? Vol dir que l'administració d'aquests fàrmacs és o per via inhalada, o per via subcutània, o per via endovenosa. Aquests últims tractaments són més complexes, però són realment molt efectius. Aquests tractaments han demostrat una millora de la supervivència d'aquests pacients, han demostrat una millor tolerància a l'esforç, és a dir, caminen més, que és el principal símptoma que pateixen aquests malalts, i també ha millorat la seva qualitat de vida. Amb aquests tractaments, els principals efectes secundaris tenen a veure amb el seu potent efecte vasodilatador. Per tant, els hi pot baixar, a l'igual que baixa la pressió a l'artèria pulmonar, pot baixar la pressió sistèmica, és a dir, la pressió que habitualment ens prenen a les farmàcies. També, com a conseqüència d'aquesta baixada de pressió o d'aquest efecte vasodilatador, podem tenir mal de cap, podem tenir envermelliment a la cara i podem tenir retenció de líquids principalment a les cames. A més del tractament farmacològic, hi ha una sèrie de recomanacions sobre l'estil de vida en aquests pacients. Se'ls recomana, en primer lloc, seguir una dieta sense sal, ajustar la quantitat de líquid que prenen a més o menys 1,5 litres diari. A més, es recomana intentar evitar les infeccions i vacunar-se o tractar les infeccions de forma precoç. I també s'ha demostrat que realitzar un programa de rehabilitació també millora els símptomes de la hipertensió pulmonar. Si t'acaben de diagnosticar hipertensió pulmonar, has de saber que els tractaments actuals han demostrat una millora de la supervivència, han demostrat una millora dels teus símptomes i una millora de la capacitat d'esforç, que és el teu principal símptoma limitant. Per tant, tot i tenir una malaltia greu, tenir una malaltia rara, a dia d'avui han millorat molt el seu pronòstic amb tots aquests tractaments.
La meva recomanació seria anar a un centre d'expertesa en aquesta patologia. La teva malaltia és una malaltia rara amb una baixa incidència i una baixa prevalença. Per tant, si et diagnostiquen i et tracten en un lloc de referència, segurament el pronòstic de la teva malaltia serà millor.